Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Com sempre, una setmana més repassarem l'actualitat esportiva de la nostra ciutat i comarca i començarem parlant de futbol, també ho farem de waterpolo, hem de parlar d'hoquei herba i també d'atletisme, perquè un terrassenc, Jaume Leiva, va aconseguir una molt bona marca a la mitja de Barcelona, va aconseguir la 12a posició, però pot semblar poc, doncs no és així, perquè va ser el primer espanyol i el primer europeu en creuar la meta d'aquesta mitja barcelonina. Un terrassenc, un Jaume Leiva, que continua buscant marca i ho farà d'aquí uns dies, d'aquí unes 4 setmanes, a la Marató, precisament, també de Barcelona. Parlarem també, com dèiem, d'atletisme, però començarem parlant de futbol. Abans, però, saludant els nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Hola, bona nit. Una Terrassa que va guanyar, un Sant Cristóbal que també ho va fer els deures, i alerta perquè ocupa una molt bona posició, un Sant Llorenç que doncs, va treure un empat. Aquests serien doncs, els resultats més destacats. No és una mala jornada en línies generals. Si comencem parlant del Terrassa, hem de parlar que es va retrobar amb la victòria, continua fent-se fort a l'Estadi Olímpic, i això dona molta moral de cara a trencar una mala dinàmica, tot i que és segona a la classificació, una privilegiada posició a la taula classificatòria, però el conjunt de Miquel Olmo va fer els deures guanyant a casa el Cornellà. Anem a veure si us sembla, companys, resultats i la classificació d'aquesta tercera divisió, grup 5è. Són aquests els resultats. Manlleu 1, Espanyol B 2, Sant Boià 3, Gramenet 2, Gavà 3, Poble Mafumet 2, Europa 0, Vilanova 1, Terrassa 2, Cornellà 1, Balaguer 1, Castelldefels 1, Olot 2, Prat 4, Muntanyesa 2, Vic 1, Vilafranca 3, Rubí 3 i Amposta 1, Masnou 2. A la classificació, líder el Prat amb 49 punts, després d'aquesta desfeta, d'aquesta victòria al camp de l'Olot per 2-4, el Terrassa segon amb 48 punts, tercer ja és l'Espanyol B amb 45, que s'ha tornat a refermar i a tornar a buscar, a treure resultats positius, i quart el Vilafranca amb 44. La part baixa, Vic amb 27, Amposta amb 24 i el Cué, el Masnou, amb 19 punts. Fa unes setmanes ens acordem que l'Espanyol doncs, sembla que s'havia desinflat, però ja veiem que en les últimes jornades tornava a ser l'Espanyol de principi de temporada i que estàvem segurs que a final de temporada estaria a dalt. Bueno, ha guanyat dos partits consecutius, són 6 punts, els de dalt han punxat, anaven punxant, no? I això ha fet que es tornés a reenganxar, no? Cal veure, no?, si encara continua amb aquesta bona línia. De totes maneres, com tu deies, a principi de temporada ja era el favorit, no?, fins i tot per ser campió d'aquesta tercera divisió, juntament amb la Pobla de Mafumet, que s'ha quedat fora d'aquests llocs de privilegi momentàniament també. I bé, esperarem a veure els pròxims partits per saber si realment l'Espanyol continua sent fort i continua sent un dels seriosos candidats juntament amb la resta, no? Però vaja, de moment encara jo no descarto ni a Cornellà ni a Gavà, no?, que estan en 36 punts, perquè estan a 6 de la zona del playoff i ja hem vist que guanyant dos partits les coses poden canviar. Anem a veure, Joan, si et sembla, el resum d'aquest Terrassa-Cornellà, un 2-1, amb un partit on la nota, podríem dir, no discordant, però sí una nota que va puntualitzar l'encontre, va ser una expulsió molt només començar per part del Cornellà, que això va fer que el Cornellà jugués amb 10 homes pràcticament tot el partit, i tot i així es va avançar en el marcador, el conjunt visitant. Sí, en el que va ser el partit amb la millor entrada de la temporada, amb més de 1.800 persones a l'Estadi Olímpic, i com bé dius, bé marcada per aquesta jugada que veiem a continuació. Aquesta assistència de Molist a Carlos és derribat per Valentín, pel capità del Cornellà, i no dubta l'àrbitre, Rafael Díaz Melero, entrar la targeta vermella als centrals, que eren del Cornellà, aquí en aquesta falta que es troba posteriorment Miguel Ángel Lozano, que va posar a prova a José. En una altra ocasió a la pelota aturada era Pep Arau que va rematar desviar, i aquesta xilena de Molist que va trobar-se amb les mans de José, que va ser sens dubte un dels millors del seu equip, per no dir el millor. Ho continua intentant el Terrassa, rematada de cap de Montero, que para José, però en la primera gran ocasió que té el Cornellà, en aquesta falta que treu Franco, doncs aconsegueix en el minut 36 fer
el 0-1, Joan, amb 10, i va tenir una altra ocasió que veurem a continuació, en aquest 1-1 d'Enric amb Diego, que salva el porter del Terrassa, el que podia haver significat el 0-2 al descans. El Terrassa no es va venir avall, va sortir a la represa a buscar el gol, primer xut de Molís que rebutja el porter, aquí gran jugada de David López per fer l'empat a 1 en el minut 57. Veiem com se'n va de tots els això defensors del d'aquí ja és mig gol, aquest canvi de ritme. I com per sobre... Sí, a part la pica molt bé amb cama dreta. A veure si pot mantenir David López aquesta... que no es trenqui com va passar al final de la primera volta. Molís, que va tenir l'ocasió de fer el 2-1 a l'entrada de Joshua, i aquí veiem la jugada del 2-1. Passaven 4 minuts del temps reglamentari, David López agafa aquesta engalta amb l'esquerra, aquest intent de treure la pilota de la defensa del Corner, va deixar la pilota morta pràcticament dins l'àrea. Aquí veiem l'intent de Molís de buscar aquesta centrada. Queda curta amb el refús de la defensa. Molt mal refús de la defensa del Corner. Aquí primer i sobretot aquesta segona ocasió que treu la pilota en lloc de treure a la banda, la treu al mig de l'àrea i David López, com diem... I ja David López per això on està ara, Està pràcticament a la frontal, en aquest moment. I veu que la pilota li cau, controla amb la dreta, i aquí veiem com amb l'esquerra, tal com li ve, no li queda una altra perquè era l'última jugada del partit. S'ajuda amb el pit. I amb l'esquerra doncs aconsegueix fer aquest 2-1. Els dos, 2-1 entre Capó i David García, el jugador del Cornellà, aconsegueix fer el 2-1. Victòria merescuda per les ocasions, perquè n'hi va haver moltes més. De fet, l'Àngel David López va ser, sens dubte, un dels millors del Terrassa, per no dir el millor, desequilibrant per les bandes, i si manté aquesta tònica que no es trenca com va passar al final de la primera volta i a l'inici de la segona, és un jugador a tenir molt en compte i que ajuda molt aquest Terrassa en atac. Sí, la veritat és que ahir va ser possiblement el més destacat, no? No només per als gols, sinó també per la seva participació, no? El seu treball, tant en defensa com en atac, no? I després va rebre el premi d'aquests dos gols, no? El primer és d'una execució sensacional, no? Si el marca el mateix Messi, estaríem parlant de... El típic gol de Messi, sí. Que no és, sembla que el dir típic, no li donem importància, però... Sí, sí, la pica molt bé. I en el segon, bueno, una mica de fortuna, no? Perquè ja enmig d'un núvol de jugadors, la pilota, el porter estava una mica tapat també, bueno, la pilota també va anar dins i bueno, va ser, podríem dir, just premi, tenint en compte que el Terrassa, després d'una primera part que pràcticament només hi ha la rematada de Molís i un xut llunyà, pràcticament no, el joc no va ser gaire esplèndid, no? Sí que la segona, la represa, jo crec que Miquel Olmo, que ho estava mirant amb preocupació, no? Després del 0-1, va fer que l'equip tornés a enxufar-se i, bueno, i aconseguir la remuntada, que no era fàcil, perquè el Cornellà, després de quedar-se en 10 homes, es va tancar esperant només la sortida d'Enric amb un contraatac, el seu màxim golejador, i bueno, pràcticament no va inquietar Diego Gómez amb la resta de partit, no? Com dèiem, va arribar en l'últim moment, però bueno, benvingut sigui, perquè així és quan el rival ja no té poder de reacció, i a més va ser un premi també per als incondicionals que sempre hi van, però aquells que es van afegir, no? Que van fer que ahir es enregistrés aquesta entrada, que ojalà sigués cada diumenge, no? Però cal recordar que es van regalar entrades. Van regalar entrades, que afició al futbol hi ha a Terrassa. O sigui, el que es demostra és que la gent... Però clar, és el que... El dia va acompanyar. També. El dia també va acompanyar, tot i que jugava un Madrid Rayo Vallecano a les 4 de la tarda, vull dir que hi havia televisió, però és el que estem dient sempre, no? Una parella, per exemple, pagar 25-35 euros per anar al futbol, avui dia és molt complicat de que es puguin pagar aquestes quantitats. Sí, sí, per això perquè dic... Perquè si no és el doble. Sí, per això dic que per una família i que tingui que anar, que només siguin dos... Però bueno, jo crec que no només és això, perdoneu, però el mateix Mourinho es queixava dels pocs aficionats al Madrid que havien anat a Vallecas... Ja, però hem vist com iniciatives que han donat resultat i que suposo que és el que... Jo penso que podria ser més adient de cara a aquest final de temporada. Hi ha equips de primera divisió, com el Villarreal mateix, que fins i tot en Champions feia pagar 5 euros. Clar, això fa el que... El Vallecano els aturats 5 euros. 5 euros els aturats, també. Iniciatives que li permeti a la gent en un moment determinat poder... De totes formes, tal com està l'equip, mirant la classificació,
veient que ara començarà mica en mica a venir bon temps, segurament aquest increment, no dic aquests 1.800, perquè això jo crec que és una molt bona entrada tenint en compte la tercera divisió, però sí que aquest increment d'afluència de públic segurament anirà en crescendo. Si l'equip continua aquesta dinàmica, es va aproximant al play-off, a final de temporada, al bon temps... Ja, però no cal deixar... O sigui, per arribar a això es necessita l'ajut bueno, tot recordem, i el suport ara, no? Tot recordem que, bueno, jo em refereixo que la millor la recaudació és la mateixa i el camp es veu més ple, no? Recordem aquella famosa iniciativa que va tenir el Terrassa de l'euro, no? O sigui, que va omplir el camp, o sigui, que són iniciatives que en un moment determinat i quan l'equip ho necessita, perquè ahir els jugadors ho van agrair, no? El fet de que hi hagués més públic a l'estadi, perquè en moments determinats es va veure que la gent, o sigui, empentava l'equip, no? I fins i tot a l'esclat al final aquí va ser... Entrem en el... Ara no és el moment, però entrarem en el llarg debat després d'aquelles persones que es fan socis, que agafen l'abonament de temporada, jo ho si després s'ho rentable o no. Jo clar. Ho entenc perfectament i és evident que es té que respectar, però bueno, es tindrien que buscar algunes fórmules, que n'hi ha, per poder també no deixar d'alguna manera el soci, aquell que ha pagat el carnet, una mica... Tot i que tu sempre has defensat que és per sentiment el fer-se soci, no? Sí, cosa, és no? Que ser soci és un sentiment, bueno, evidentment. És com el que soci del Barça no té seient, no? Però vaja. Queden 12 jornades, 6 a l'estadi olímpic, no? Queden uns 6 partits a l'estadi olímpic, més o menys. Ara no tinc el calendari aquí, però queden uns 6 partits. S'ha de jugar amb aquestes jornades claus que seran pel Terrassa, tenir aquest... I sobretot de cara al play-off. Esperem que es jugui, no? Evidentment, no volem tampoc avançar. Però almenys classificar-se, primer classificar-se. Primer, evidentment, es té que classificar, però anar pensant en iniciatives d'aquest tipus que poden fer que... a més, jo sempre he dit una cosa, per recollir es té que sembrar. I el Terrassa està ara necessitat de sembrar per després recollir, perquè si no, no hi ha collita. O sigui, es té que d'alguna manera tornar a recuperar la il·lusió per part de l'afició i això costa, per això es té que sembrar. Anem a escoltar, després del partit els dos tècnics feien valoració, escoltem el tècnic del Cornellà, Jordi Roger, i també el tècnic del Terrassa, Miquel Olmo, que deien això. Perdre sempre fa mal, però sí que és veritat que si et quedes amb 10 des del minut 2 de la primera part contra un equip com el Terrassa, màxim golejador de la categoria, amb aquest camp tan gran. És una pressa difícil, o sigui que quedem molt condicionats a partir del minut 2, tot el treball de la setmana se te'n va en orris, perquè ho has de canviar tot, i a sobre si perds el minut 95, fa mal, tinc el vestuari fotut. Tinc el vestuari i els jugadors, algun plorant, i és fotut. És fotut, el que passa que, bueno, ens ha de fer més forts, això ens ha de fer més forts per mirar cap endavant. Aviam, crec que l'àrbit ha fet un arbitratge molt bo, molt bo. L'expulsió per mi és expulsió des de la banqueta, crec que és expulsió, sigui el minut que sigui. El que sí que crec que és excessiu, els 5 minuts de la prolongació. Crec que no hem perdut temps, crec que hem fet els canvis necessaris, o sigui, no ho he entès al minut 5. Més que res també protestàvem a l'àrbitre assistent, que ha estat més pendent de que si passàvem una miqueta de l'àrea tècnica que del joc. Però, escolta'm, no n'hi ha res a fer. O sigui, ells manen. Diuen 5 minuts, 5 minuts, i, doncs 5 minuts, ja està. No n'hi ha res a fer. Explosió, alliberació, és veritat que hem patit molt al llarg del partit, que tot i generar moltíssim i que el partit ens ha posat molt de cara al minut 2, cosa que, a més, nosaltres sabem el que és estar amb 10, hem patit moltíssim, hem generat moltes ocasions, és increïble que la mitja part ens hàgim anat amb un 0-1, és veritat que ells han estat ordenadíssims, però també és veritat que nosaltres hem generat moltíssimes ocasions com perquè no fos aquest el marcador, teníem que tenir paciència, probablement l'expulsió també a nosaltres ens condiciona, ens fa jugar més precipitats, amb més ansietat, i amb el marcador en contra has de tenir molta, molta paciència perquè les ocasions tenien que arribar per si soles. Avui el més important era guanyar. Havíem agafat una dinàmica de resultats negatius i teníem que recuperar el nostre futbol. Jo crec que durant la primera part ho hem fet. És veritat que s'ha d'analitzar el partit des del fet que ells es queden amb inferioritat,
però nosaltres hem insistit moltíssim en el joc de bandes, hem fet participar molt a David López i a Sergio Montero, han pivotat molt bé per dintre i hem obert el camp, les ocasions han arribat amb accions conjuntes, traient la pilota jugada des de darrere, han arribat també a pilota aturada, amb un córner que Pep Arau ha rematat i ha sortit fregant el pal, no? Però bueno, avui José Bermúdez ha fet un partit espectacular, formidable, ha tret aturades increïbles, però bueno, en definitiva crec que el resultat fa justícia, ni que fora per les ocasions d'un i d'altre equip, sense treure mèrit, evidentment, a l'esforç que ha fet el Cornellà, que ens sembla un grandíssim equip i que ens ha plantat cara fins a l'últim moment. Doncs valoracions de Jordi Roger i Miquel Olmo. Deixem la Terrassa, deixem la tercera divisió, anem a parlar de la primera catalana, repassem també els resultats i la classificació. Recordin, victòria del Sant Cristóbal, empat de la Sant Llorenç, són aquests els resultats de la primera catalana. Grup primer, jornada 21, Júnior 1, Sant Llorenç 1, Mollet 3, Montcada 4, Peralada 1, Lloret 2, Gramenet B 2, Guíxols 0, Farners 2, Ripollet 2, Sant Cristóbal 1, Manresa 0, Palamós 5, Premià 0, Vilassar de Mar 1, Figueres 1 i Cerdanyola 2, Avià 2. La classificació encapçalada pel Mollet amb 44, els mateixos que el Figueres, que és segon. Quart ja és el Sant Cristóbal Àngel amb 38 punts. A la barra baixa, alerta amb aquest Sant Llorenç, 13è amb 25 punts. I en zona, doncs, a la part baixa, en aquesta zona de promoció de descens, Premià amb 23, Peralada amb 22, Guíxols amb 21, Júnior amb 15 i el Coel Manresa amb 14. Ha d'espavilar una mica el Sant Llorenç. Bueno, tot i empatar al camp del Júnior, que va tindre oportunitats després d'una primera part per oblidar, va tindre moltes oportunitats a la segona part. Peque, en l'últim segon, va tindre el gol de la victòria, no va encertar, no va escollir la millor opció. Però bueno, tot i empatar, repeteixo, està un punt més amunt de la zona de descens del que estava la setmana passada. No? I ara tornarà a jugar fora de casa el proper diumenge al camp del Montcada. Veurem a veure amb aquesta sortida. Que sigui puntuar fora de casa, sí. Sempre és bo. Es té que fer fora a casa, que és on té el dèficit. I per el que fa el Sant Cristóbal, en un partit també que potser va ser el resultat, amb un autogol, en aquest cas del Manresa, un gol que arribava pràcticament al començament del partit, i que va fer que bueno, Xavi que sí, Xavi Pujols amb una centrada des de la banda i va intentar despejar la pilota i bueno, i amb aquesta jugada que estem veient, va arribar aquest únic gol. A la segona part sí que és veritat que el Sant Cristóbal va disposar de més ocasions per endur-se una victòria més àmplia, però en definitiva, repeteixo, en aquest partit el més destacat va ser els 3 punts que va sumar que li permeten estar amb quarta posició i en 38 punts, molt a prop ja del que seria l'objectiu de la salvació matemàtica. Aquest és l'objectiu de la permanència. Un cop aconseguida aquesta, s'ha de mirar cap a... Després, a disfrutar, i si disfrutant et pots col·locar allà dalt, millor que millor, no? Però bueno, hi ha dos equips per mi molt forts, com són el Palamós i el Figueres. Cal recordar que només puja un directament, el segon fa la promoció amb el segon de l'altre grup. O sigui, la cosa està complicada, però bueno, es té que felicitar per la magnífica campanya que està fent. Deixem el futbol, anem a repassar i a parlar de waterpolo, ens anem a l'aigua, repassem resultats de la jornada a la divisió d'honor masculina de waterpolo, 13a jornada, són aquests. Mataró 7, Catalunya 9, Montjuïc 22, Túria 5, Canoe 8, Natació de Terrassa 14, Sant Andreu 9, Barcelona 6, Navarra 13, Mediterrani 11 i el duel entre el segon i el primer classificat, Sabadell-Barceloneta, es jugarà el dia 1 de març pels compromisos europeus del Sabadell. Classificació liderada per Barceloneta amb 32, Sabadell amb 30, amb un partit menys. Terrassa ja és tercer, li ha tret a aquesta tercera plaça al Canoe, que és quart, el conjunt de Dainar tercer amb 25 punts. Tancarien la classificació Túria amb 0 i el Mediterrani amb 11, que hauria de jugar aquesta promoció de descens. De fet, queda pendent aquest partit, com bé deies, aquest primer i segon, però és que es van enfrontar també el que eren tercer i quart. El Terrassa ha passat el Canoe després d'aquesta victòria. Alguna cosa a destacar a part de victòria? Diria que voltada, fins i tot, no? Sí, còmoda. Sembla ser que després de la Copa del Rei, on el Natació va derrotar el Canoe en quarts de final, ja presa doncs, mesura. Tocava una setmana, doncs, una altra nova revàlida i va ser molt més còmoda del que va ser la quarts de final de la Copa del Rei.
amb una molt bona aportació ofensiva de Svilen Pialkov amb 4 gols, Víctor Cabanas amb 3, és a dir que ofensivament el Natació Terrassa va estar molt bé, va dominar el partit des del principi i ha pogut aconseguir aquesta tercera plaça, arrebatar-li aquesta tercera plaça al Canoe. Qui sí que va jugar a casa va ser el Club Natació Terrassa però femení de waterpolo. Anem a repassar els resultats i la classificació pel que fa a la divisió d'honor femenina. Són aquests: Sabadell 25, Dos Hermanes 7, Sant Andreu 15, Saragossa 5, La Latina 7, Sant Feliu 7, Natació Terrassa 8, Mataró 12, Moscardó 11, Mediterrani 16 i Universitat Pública de Navarra 15, Concepción 13. A la classificació, liderada pel Sabadell amb 51 punts, amb un partit més, igual que el Mataró, el rival d'aquesta setmana del Terrassa, amb 45. Trobem el conjunt de Xavi Pérez, igual que fa una setmana, en novena posició, amb 16 punts, i a 12 de les places de descens directe que ocuparien en aquests moments Concepción i la Latina, els dos equips de Madrid. Derrota, en aquest cas, del Terrassa davant el Mataró. Sí. Què podem dir d'aquest partit? Doncs ben clar, diu un nom, Roser Tarragó, i tu em diràs qui és Roser Tarragó. Doncs internacional amb la selecció absoluta, va fer 9 gols dels 12 del seu equip. És la segona màxima realitzadora de la Lliga i aquesta jugadora es va posar l'equip a l'esquena quan el Terrassa apretava una miqueta més i no va donar opció a que el conjunt de Xavi Pérez pogués equilibrar el partit. Ja dic, va aconseguir arribar a l'esquena amb un 3-6 favorable al Mataró, encara amb opcions al Natació Terrassa de poder remuntar al segon temps, però ja dic que aquesta jugadora, Roser Tarragó, amb 9 dianes, va fer que el Mataró s'emportés els 3 punts de l'àrea olímpica. I abans d'acabar, hem de també parlar d'hoquei. Repassem una mica la jornada. Va haver-hi doble jornada al Campionat de Catalunya d'Herba. Sí, va haver-hi doble jornada, dissabte i diumenge. Dissabte corresponent a la primera jornada del Campionat de Catalunya. Pensa aquests, Atlètic 2, Polo 1 i Agara 13, Barça 3. I diumenge, aquests resultats, Terrassa 0, Club Deportiu Terrassa 0, Polo 1, i Club Agara 2, Atlètic 3. Amb aquestes dues victòries, el conjunt de Roger Pallarols és líder amb 8 punts i ja està classificat per la final del Campionat de Catalunya, que jugarà el dia 11 de març a Can Sales. El seu finalista, el seu rival, sortirà entre el Polo i l'Agara. Tots dos s'enfronten diumenge. Qui guanyi aquest partit s'acabarà, serà el rival de l'Atlètic en aquesta final. I abans d'acabar, anem a veure imatges d'aquesta mitja marató de Barcelona. Vaja, fins a la 12a posició no podem veure el primer atleta espanyol i europeu, que és precisament un terrassenc, Jaume Leiva. Sí, volia Jaume Leiva fer la seva millor marca personal en la mitja, està en 1:03:35, va fer finalment 1:04:03, va acusar el ritme fort del principi dels corredors kenians i etíops, que van dominar absolutament la prova. Això va provocar que anés 17 km corrent en solitari. Això li va acusar al final de la línia de meta i va fer que el Jaume Leiva finalment acabés amb aquest temps de 1:04:03. Tot i que el guanyador entra ballant i entra... Sí, Abel Kirui. No es va cansar molt, em sembla. Doble campió del món de marató. Escoltem a l'Eiva, després d'acabar la cursa, ja pensant en noves fites. Ha faltat el punt aquest, no?, de trobar algun grup d'atletes que estiguessin amb la meva marca, amb hora 3, hora 4, ja hagués sigut perfecte la cursa, però bueno, valoració molt positiva, molt animat per Barcelona per el dia 25 i amb moltes ganes de veure si puc donar ja el salt definitiu a l'atletisme professional, que encara estem allà a punt d'aconseguir-ho. Ja veuen, l'Eiva que estava just al costat de l'altaveu i pràcticament s'escolta força malament. L'objectiu, aquesta marató de Barcelona, aviam si aconsegueix marca. Sí, hauria d'estar el 2:12, més o menys, per intentar tenir plaça. Amb ell i amb Xema Martínez jugaran segurament aquesta tercera plaça, que només 3 se'n van a les Olimpíades, 3 corredors formen l'equip nacional. Joan, gràcies. Joan, Àngel, també. Tu, ens retrobem el proper dilluns aquí a Canal Terrassa Vallès, a la jornada. Bona nit. Adéu. Yeah.